famílies, comença la funció. El Nadal és il·lusió. És amor. És fred. És fum. És caliu. Navidad és abrigar-se. És la família. Són els regalos. És un regal. Navidad són villancicos. Es 24.923 mil euros. Es tocar la bombomba. Es para todos. Vuelve, a casa vuelve por Navidad. Nada son todos. Es afirmar. Es la tu casa malo. Nada soy yo. Nadal és tu. Nadal és trobar a faltar. Ho, ho, ho. Pensem en aquells que no entenen res. Més enllà dels regals. És cada tio, cada tudo. Navidad són luces de colores. Es una misa del gallo. Es el incienso, el oro y la mirra. Son los reyes magos. Navidad es de los peces en el nido. Ay, un número floreciendo. Es recibir postales. Es reencontrarse. Es el caganer. Son abras guarnir. Es Jesús. Nadal es el quinto. La iaia. A l'avi. Nadal. Es el millor. La Navidad es adorar al niño Jesús. Es en reír sin parar. ¡Ja, ja, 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 ja! Es alegría. Es nostalgia. Es esperanza. Navidad es felicidad. Papá Noel. Son tradiciones. Es empezar un año nuevo. ¡Feliz 2021! Nadal es cantar Nadal. O altres cançons. Es panses i figues, nous i olives. Panses i figues i mel i mató. Nadal es celebrar naixement. És una bella nit. És fer un pessebre a casa. És un estel al cel. És abraçar els avis. Es un amigo con quien jugar. Es un deseo que compartir. Es un beso de papá y otro de mamá. Es tener la familia cenando. Chin, chin. Navidad es amar. Navidad es dar. Es recibir. Es muérdago detrás de la puerta. La maravilla se nos falta. Nadar es la nit. Es voler el millor pels altres. Es jugar amb els teus germans. Es buscar molts salvos. Es compartir el que tenim i som. El Nadal és una gallina de pastor. És un bon dinar. És una sopa de galets. Són turrons. És un calendari de gent. Navidad són campanada. És esperar el 12. És no atragantar-se con les uves. És despertar-se el primer del dia de Reyes.
veure els més petits contents. És de pinya. Cascabells una. El passejat per carrer. Camina.